Perspectiva Escolar és una revista amb solera. Té més de 40 anys de vida perquè va sortir l'any 75, encara en temps d'en Franco, i ara surt periòdicament cada 2 mesos. És una revista que s'adreça prioritàriament als mestres d'educació primària i al professorat d'educació secundària, tant de l'ESO com del batxillerat com dels cicles formatius. És una revista que també pot interessar a les famílies i pot interessar als professionals que treballen en el camp del lleure o en el camp que tinguin interès per l'educació en general. Està pensada com una eina de formació, com una eina de desenvolupament professional dels docents, i per això intenta combinar d'una banda els articles de fons que promouen una certa reflexió sobre els temes emergents, sobre els temes més actuals, però també que dona eines, recursos, materials per poder operativitzar i fer realitat aquesta pedagogia activa que busquem. Perquè Perspectiva Escolar és una revista de l'Associació de Mestres Rosa Sensat i que té gravat a foc el seu ADN, és dir, l'aposta per una escola pública, per una escola de qualitat per a tothom, una escola profundament arrelada en el medi, una escola inclusiva, una aposta per la pedagogia activa i una aposta per fer de l'educació una eina real de transformació de la societat. Perspectiva Escolar té un consell de redacció que és qui decideix els temes que s'hi tractaran i avalua els articles que es reben. Està format per professionals de l'educació de diversos àmbits, com per exemple l'administració, la universitat, primària i secundària. La revista es compon d'un monogràfic on s'hi tracten temes d'actualitat, temes emergents, o bé temes dels de sempre, però tractats amb una mirada nova, i que es compon tant d'experiències com d'articles més de fons i recursos també. Un altre apartat és el d'escola, que és on es publiquen els articles que rebem d'experiències de diferents escoles o institucions, i un apartat de mirades on hi apareixen articles més d'opinió, articles curts més d'opinió. Llavors, al final, tanquem la revista amb un apartat de novetats, de ressenyes de novetats bibliogràfiques. Perspectiva Escolar accepta les col·laboracions de tots els professionals de l'educació que vulguin participar-hi i de tot arreu.